És que ho deia perquè volia enganxar una mica amb el que deia el senyor Girauta, no? Ell parlava d'això, d'un independentisme no identitari, no? En efecte, cada vegada el que hi ha més és un independentisme no identitari, sinó antitari. És a dir, el fet de veure una entitat política que, jo ho he dit en innumerables ocasions, ha fracassat estrepitosament a l'hora d'incorporar i d'harmonitzar, doncs, els diversos pobles que l'integren, i cerquem una entitat política que pugui donar, doncs, unes garanties tant econòmiques com socials, de tot tipus, no? Per tant, aquest independentisme en efecte s'està imposant. Ara fa poc van entrevistar a l'Arzallus, no sé quina televisió, però va sortir una frase que jo crec que val la pena reproduir-la, no? Deien, i ell deia, és utòpica la independència de Catalunya, parlava de la independència de Catalunya. Diu, home, diu, més utòpic és a l'arreglar Espanya. Diu, em sembla que l'utopia d'arreglar Espanya és més gran que l'utopia de la independència de Catalunya. Jo crec que aquesta frase de l'Arzallus, en definitiva, el que interpreta molt bé és el sentiment de gran part de la gent. Davant de la impossibilitat, repeteixo, d'aquesta convivència, d'aquesta harmonia i d'aquest viure, doncs, d'una manera més o menys acorda, doncs, amb els interessos globals de tots els pobles ibèrics, repeteixo, hi ha cada vegada més catalans que han emprès el camí de la independència. I voldria enganxar amb el que deia, doncs, el senyor Valdero respecte al que també deia ell respecte al que havia parlat a la persona de Molloró, Sant Josep Maria. Indiscutiblement, al mes de novembre existeix una oportunitat molt gran de poder fer entrar un independentisme d'aquestes característiques que estàvem parlant ara al Parlament de Catalunya. De nosaltres dependrà, d'aquests independentistes, dependrà el poder-ho tirar endavant, perquè és una gran oportunitat.